Al final de la darrera glaciació, ara fa uns 12.000 anys, immenses quantitats de terra i grans blocs de roques, arrossegades per les glaceres, varen quedar lliures de gel. Posteriorment, la pluja, el vent i el desgel varen erosionar el terreny modelant aquests cons de terra compactada gràcies al pes de les grans pedres situades al damunt, talment com si fossin barrets. Tot plegat ha donat lloc a aquestes boniques i peculiars xemeneies que en conjunt semblen com un orgue, amb tubs que arriben als 10 o 15 metres d'altura. Un autèntic monument geològic anomenat Piràmides d'Eusigne, nom del petit poble alpí suís situat a la vall d'Herens, a la regió del Valais, on estan localitzades. Amb imatges aèries d'aquesta obra d'art natural, ens acomiadem fins la setmana vinent.